Vinga, va. Hem acabat. No cal. Hola a tots els que heu vingut. Donar-vos les gràcies. Ja em coneixeu, soc l'Oriol, Renaixença. I bé, avui estem aquí reunits per fer un homenatge a Lola Anglada, una patriota històrica, represaliada per al franquisme, com sempre. I a mi m'agradaria fer esment de totes aquestes persones que han fet de la seva vida una lluita per reivindicar el nostre dret d'existir, de ser catalans. Estem sempre amb un estat, que és l'espanyol, que ens oprimeix, que ens persegueix, que persegueix la nostra cultura, la nostra identitat i el nostre dret de ser. Ells diuen que vivim en una democràcia. Aquesta democràcia no és una democràcia real. L'estructura de l'estat espanyol és una estructura postfranquista. Aquesta estructura consisteix en un rei o un dictador, en alguns moments de la història, i després un conjunt de funcionaris que són els que controlen les estructures de l'estat. Aquests funcionaris són els jutges d'alt nivell, l'advocacia de l'estat, a la fiscalia, també, evidentment, representants de l'exèrcit, la policia. Aquests són els fonaments de la corte borbònica, d'aquesta estructura postfranquista que segueix governant i que segueix manant a l'estat espanyol. Sí, poden anar a votar cada 4 anys els espanyols, però això mai canvia. Mani qui mani. I és una estructura tan forta que ni tan sols els més de 20 anys